Llegir La velleta refranyera va ser un plaer, com sempre que llegis qualsevol llibre que algo t'aporta. Els personatges sempre n'hi ha que inventar-los, pensar qui es pot ajustar. En aquesta novel·la ho vaig tenir molt clar, era la ma mare. Ma mare sempre ha sigut una dona com la velleta refranyera, de menuda sempre contant-nos històries, sempre acudits, coses que representaven molt bé valors i coses que de quotidià no saps com expressar-les i que en dues paraules ella les deia amb molta gràcia i amb molta soltura. Així és que allí estava ella, disfressada al corral de casa, amb una pilota en terra, jugant al futbol, abraçant a la meva germana, acaronant el meu nebot. Va ser divertit perquè la dona estava entusiasmada, a mi m'agradava fer el que estava fent i trobo que damunt representava molt bé l'espíritu de la novel·la. Una dona prou major que no ha tingut ocasió de poder estudiar, de tindre una vida com tenim nosaltres i que en canvi ens pot aportar moltíssim. És una novel·la que n'hi ha que llegir-la a espai i amb molt d'amor.